Jo he de confessar que he arribat tard, però m'he enamorat i molt fortament d'una escriptora, que no sabem qui és, perquè tampoc sabem segur si és una escriptora, jo crec que sí, que es diu Marta Rojals, que va tenir molt d'èxit ja fa un parell de Sant Jordis, amb el Primavera, Estiu, etc. I després, ara amb l'altre, ha tornat a tenir un èxit a Sant Jordi. És una noia de la qual ningú en sap res. No fa promoció, no dona entrevistes, només escriu per xats. Sí, però jo realment em vaig deixar passar per generació, em toca, abans d'agafar-me els llibres dels més joves, una mica deixar passar un sedàs, vaig pensar, l'has de llegir, i realment he quedat estupefacte. Això és una veu extraordinària, però extraordinària. Jo crec que tinc bastant sentit crític quan llegeixo i he quedat molt, molt impressionat. Té un sentit de la llengua formidable, com feia temps que no llegia en català. Una capacitat per expressar la realitat i per explicar-la que només un gran novel·lista sap fer. Després explica molt bé el xoc que s'ha produït a la realitat catalana, en el món rural amb les noves generacions i en el món urbà amb la crisi econòmica. Una i l'altra novel·la, no? I sobretot és una veu. O sigui, quan llegim el que busquem, més enllà d'un argument o més enllà d'una... és que trobem una veu que sigui capaç d'hipnotitzar-nos i d'atrapar-nos en la lectura. I aquesta persona, la Marta Rojals, té un sentit de la llengua extraordinari. No crec que és objectiu el que dic. He estat molts anys professor de literatura. Sí. Crec que té una capacitat, un domini, domina allò que se'n diu el geni de la llengua. I per això pot fer, en la primera novel·la, un joc magnífic entre llengua estàndard i llengua dialectal, la llengua de l'Ebre, d'on ella és, i en la segona, entre la llengua estàndard i la llengua embastardida que s'usa normalment a la ciutat de Barcelona. És extraordinària aquesta escriptora. Convido tothom a llegir-la. De Marta Rojals.